la postura de l'Ajuntament és no volen fer un trinquet contra l'opinió del club pilotari, no tindria sentit. És a dir, si fa el trinquet s'ha de fer perquè estiguem tots d'acord. N'hi ha 300.000 euros dotats per a fer el trinquet, per a les certificacions d'enguany. Pensem, inclús ens vam atrevir a fer un calendari teòric de que si tot se, diguem, ho llancem ja, si ho llancem ja, que a finals de l'estiu podríem pensar que no és descabellat, no és una utopia, creure que podríem començar obres.